Bon dia i benvinguts a fer un nou experiment amb materials casolans que trobareu segurament a casa vostra. Pels més petits, per tota la família. Avui farem un experiment amb tinta. Per fer aquest experiment ens farà falta tinta. Si tenim tinta d'una ploma, millor. Però si no, traurem la tinta d'un retolador. També ens farà falta cola blanca. Una miqueta d'alcohol per si hem de fer una mica de dissolució. Un plat, que és on farem l'experiment. Uns bastonets de cotó per les orelles i un parell de gots per fer la dissolució de la nostra tinta, que així anirà més bé. Anem per feina? El primer que farem serà preparar una mica de dissolució de la tinta amb alcohol. Això és que aquest experiment, si el proveu de fer, veureu que si la tinta és molt concentrada, vol dir que no hi hem posat un dissolvent com podria ser l'alcohol, no funciona tant i tan bé. Ara el que faré serà mullar, ben mullat, el bastonet de les orelles. Molt bé. I posaré aquí i afegiré una mica d'alcohol. No cal que n'hi posem gaire, ja està. Un parell o tres de gotes, ja n'hi ha prou. Fixeu-vos que queda bastant fosca, ja es veu bastant bé, veieu? Molt bé. Ja el tenim a punt. Si no teniu tinta de ploma, com aquesta, podeu fer servir també la tinta d'un rotulador. A veure, segurament aquest rotulador ja no el podreu tornar a fer servir. Per tant, agafeu-ne un que estigui ja una miqueta gastat, que encara li queda una miqueta de tinta dintre i serveix igual. Mireu, ara el que faré serà agafar aquest rotulador, el desmunto, trec de dintre aquest tubet, que és tou, perquè està fet d'un material com una mena de cotó, però una miqueta més fort, i a dintre és on hi ha la tinta. I aquesta tinta també la podem treure amb unes gotes d'alcohol. Així. No gaire, quan hi menys gotetes millor. Va, així. Vale. Molt bé. I això deixem que vagi baixant. Veieu com ha canviat de color? Molt bé. El puc apretar una miqueta. I aquí al final ja me sortirà la tinta que em fa falta per fer aquest experiment. Puc deixar-ho una estona, Si ho deixo una estona segurament quedarà més impregnat que l'alcohol. Molt bé. Doncs vinga. Anem a fer la segona part. Mireu al cap d'una estona com hem pogut extreure la tinta que hi havia en el nostre retolador. I ara ja tenim a punt les tintes. I ara el que farem serà la base. La base la farem amb una gota ben grosseta de cola blanca. Així. Molt bé. Ja la tenim. També podem fer la mateixa prova amb aigua. Va, vaig a posar-hi una gota. Però esclar, vosaltres no veieu res. Veniu, acosteu-vos. Doncs ja tinc les gotes. Aquí tinc una gota de la cola blanca. I aquí tinc una gota d'aigua que em sembla que no la veieu. Bé, ara el que faré serà agafar la tinta. Primer agafaré la tinta de color negre. I posarem una goteta aquí al mig. Mireu. Veieu com s'escampa? Ho fa molt a poc. Però a més el que és interessant de veure és com a les vores fa com una mena de branquetes. Per veure la diferència que hi ha entre la cola blanca i la nostra gota d'aigua, ara la posaré aquí la gota d'aigua, uita, veus que hi ha diferència? S'ha escampat molt més ràpid. Sabeu per què? Això és un fenomen de capil·laritat. Això de la capil·laritat té alguna cosa a veure amb els cabells? Sí, el senyor Terraplana té raó. La capil·laritat n'havíem parlat un dia. És el que permet que l'aigua i els nutrients que hi ha a la terra o en el sòl pugin per les arrels i pel tronc i arribin fins a les fulles de les plantes. I això és possible perquè hi hagi capil·laritat i ha d'haver una mena com de conducte molt prim. Prim, per exemple, com un cabell. Bé, ja veieu com es va escampant. Què us sembla? En fem una altra i fem servir l'altra pintura? Recordeu, una gota de cola
un cotonet i la vostra tinta. Depèn de si té molt o poc dissolvent, en aquest cas molt o poc alcohol, s'escamparà més o menys de pressa, eh? Jo crec que aquí hi ha una miqueta més d'alcohol que en allà i poder anirà una mica més ràpid, Mira, va, més o menys igual, Va, n'hi posarem una mica més. Ara. Oh! Oh, que maca! Uita! Ara sí que es veu, com s'escampa? Oh, que xulo! Semblen dos ulls, En fem un altre barrejant? Va. Podeu fer tantes proves com vulgueu, Mira que bonic que està quedant aquest. Què quedarà millor? Va, posaré rosa per fora. Oh! I una mica de negre per dintre. Uau! Doncs espero que us hagi agradat aquest experiment tan senzill, que el proveu de fer i que trobeu també que la ciència és divertida! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is